quarts col·locats aquest castell. A punt ja per començar a pujar els quins, amb la seva cap de colla, la Bea Jiménez, des de baix, donant les ordres, per tal de que ningú s'entretingui, que tingui tothom atent, perquè, com diem, aquest castell porta algun canvi destacat i, per tant, no cal refiar-se. Quins col·locant-se d'aquest 3-8, a priori, un castell, al igual que el 4-8, que no s'hauria de donar problemes en actuacions com aquesta, una colla que està molt acostumada a fer el 3 i el 4-8. Quins col·locats, dojos ja, remuntant quarts, la canalla ràpidament amunt, l'acotxadora ja remuntant el pis a quarts, i l'enxaneta, que també l'han tirat amunt ràpidament. Dosos col·locats, bona mida del castell, de moment sense problemes per col·locar el pis de dosos, i el castell que també anirà ràpid, dels castellers de Sabadell. Entre l'acotxadora, l'enxaneta ja és dalt, l'entrada que serà plàcida d'un castell que van defensant bé, atenció a l'enxaneta, faixa, peu dalt, atenció, 3-8. Carregat dels castellers de Sabadell, comença la baixada, no fa l'aleta, però comença ja la baixada de l'enxaneta d'aquest 3-8, que ara la baixada té un punt més de nervi, aquest encaix del pis de quarts, comença a obrir-se una mica a nivell de quarts, però el van defensant bé, i el descarregaran, que serà el 12è de la temporada dels castellers de Sabadell, que, com diem, aquesta reentrada de festa major els anirà molt i molt bé, pensant sobretot en aquesta edició del concurs de Tarragona, on haurien de tornar a atacar el castell de nou. Surten els quins, per tant, tancarem la primera ronda d'aquesta actuació amb els tres primers castells avui descarregats. I aquí com un 3-8, que dèiem, és un castell que aquesta colla en una actuació com aquesta, tant el 3 com el 4-8, no hauria de ser un problema.